sinó en funció de la distribució territorial. I, per tant, Barcelona, per la seva població, seria una vegueria pròpia, i tard de cara a l'organització, i per tant, a integrar-se, i que és el que hauria de votar en el seu moment, a efectes de nomenar les persones que en nom de Catalunya Central, o en nom de Girona, en nom de Pirineu, o en nom de àrea metropolitana en una banda o en l'altra, o de Terres de l'Ebre o de Barcelona, formin part de la Comissió Política Nacional. Però pensem que això no és ni tan sols aquells que han estat elegits, els que tenen la legitimitat per decidir una cosa tan cabdal com aquesta. Bé, a mi em sembla magnífic tot això d'aquest procés unitari i tal. M'ha quedat molt clar de que el procés és prou democràtic com per exemple, doncs si una persona, un adherit, surt més votat que un dels líders, diguem-ne, naturals, mediàtics, que sembla que tireu endavant aquesta acció política, em sembla magnífic això. Ara bé, la construcció de l'Estat català. Té cognoms, aquest Estat català? Volem constituir un Estat català? En principi n'hi hem posat un, dintre el marc europeu. N'hi ha algun més condicionant? Perquè, clar, aquí molta gent parla, volem un Estat català social, fins i tot això, independència i socialisme, o no, volem un Estat català doncs, dintre uns paràmetres de liberalisme. N'hi haurà d'aquests cognoms o aquests cognoms es deixaran per una segona fase? Es deixaran quan hi hagi... Hi ha una frase que m'agrada molt, que va ser un article de Joan Sales, dels anys 30, que deia que clar, que per a tenir atributs primer s'ha de tenir existència. Que era la polèmica que feia en Josep Carner, i li deia, clar, el príncep dels poetes vol una Catalunya tan ideal que s'oblida que per a Catalunya sigui ideal primer ha de ser. Perquè si no n'hi ha existència no pot haver atributs. No. Aquesta és la primera història. Primer has de tenir un estat en què puguis prendre decisions. I un cop tinguis l'estat i prens decisions, ja serà la normalitat democràtica dels estats, de tots els estats, per als quals cada vegada la política anirà, i el vot dels ciutadans anirà decantant-se cap a una línia o l'altra o el de més enllà. El dir de la Unió Europea no ho diem en el sentit que vulguem que Catalunya sigui un estat en la Unió Europea, sinó que Catalunya, el moment que s'ocupeixi un estat, continua estant en la Unió Europea. És per contrarrestar la propaganda espanyola de sortir d'Espanya, sortir d'Europa i llavors quedareu expulsats, aïllats, no sé què. No és així. No és així. És a dir, Catalunya, el moment que sigui un estat independent, continua en totes les estructures de les quals l'estat del que formava part en formava part fins a aquell moment. Com ha passat en tots els altres estats. Aquestes són les regles del joc. Però a partir del moment que és un estat independent, és quan pot dir, ara faig això, faig allò altre, me'n surto, entro, vinc o torno. Per tant, és sense adjectius, perquè els estats no tenen adjectius. Tenen adjectius els governs, i tenen adjectius els parlaments, i tenen adjectius els partits, però els estats no. I tens un estat alemany, que pot ser un imperi autoritari, pot ser la República Democràtica, pot ser la dictadura totalitària dels nazis, pot ser una república federal o pot ser una dictadura comunista. Tot això és l'estat alemany.